I hem hagut d'escoltar que ell no pensa anar a visitar l'Oriol Junqueras a la presó de cap manera, per por del què diran. Com és possible? Com és possible que ningú a partir d'aquí pugui esperar la més mínima empatia, la més mínima voluntat de diàleg de part seva? Ell s'ha situat a anys llum i crec que és bo que tots ho sapiguem. Deixem-ho dir amb tota claredat. Qui evita que avui l'Oriol Junqueras participi en el debat de la televisió pública catalana són el senyor Iceta i el senyor Collboni, el seu ambaixador, el seu representant a Catalunya. Són ells que estan dient no a l'Oriol Junqueras, no al líder d'Esquerra Republicana, no al líder independentista de Catalunya. I és també amb un cert escàndol i amb una certa sorpresa que observo com la senyora Colau, l'alcaldessa actual, no para de mostrar el que ja diria que és una mena de passió desesperada per buscar un acord amb aquest PSC, per pensar que amb aquest sí que s'hi podria entendre. Com pot ser que els comuns, que el progressisme de l'esquerra teòricament més intensa d'aquest país, es mostri disposada a compartir responsabilitats i govern amb els que representen la repressió sobre tots nosaltres, amb els que representen la negació dels nostres drets, amb els que representen l'opressió més explícita i més significativa. Això és que, a més, és incompatible amb Barcelona. Barcelona no és això. Mireu, el 26 de maig tenim a l'abast, amb el vot d'Esquerra Republicana, tres victòries en una. Però votar Esquerra és l'única manera de tenir les tres victòries. És la victòria de guanyar contra el 155, de guanyar per la llibertat i la democràcia, de guanyar per l'Oriol Junqueras i en Raül Romeva i la Carme Forcadell i en Jordi Turull i en Jordi Sánchez i el Josep Rull i en Jordi Cuixart, etc. La victòria en nom de tots aquests. En segon lloc, és la victòria del projecte Barcelona amb tota la seva ambició. Hem de transformar Barcelona, hem de recuperar l'equitat, hem de construir dignitat, els serveis públics, la seguretat, l'economia de la prosperitat i no de l'austeritat, etc. I aquesta és l'única manera també de garantir, avui per avui, l'única opció que està en condicions d'oferir això amb certitud és Esquerra Republicana, és el nostre projecte. I al mateix temps, en tercer lloc, és la victòria de la república, de la llibertat del nostre país, de la independència. I amb això Barcelona també tindrà la missió, la possibilitat, l'ambició real, per fi, quan ja toca, d'ocupar el lloc corresponent en primera fila, en primera rengla, per aconseguir aquests objectius. Contra el 155, per la ciutat, per la independència de Catalunya. Aquestes són les tres victòries que tenim a l'abast votant Esquerra Republicana el proper diumenge 26 de maig. D'avui, quan després que la Junta Electoral autoritzés la participació d'Oriol Junqueras en el debat previst per aquest vespre a TV3, ha estat el Ministeri de l'Interior, del govern en funcions del Partit Socialista, que és el responsable de la presó de Sota del Real, qui ha dit que no els hi anava bé l'hora i que, per tant, Oriol Junqueras no podia participar al debat. Per tant, és responsabilitat política. És una decisió política del Partit Socialista Obrer Espanyol, que està en funcions en el Ministeri de l'Interior, impedir que avui Oriol Junqueras pugui participar del debat. I això ho hem de denunciar. I estem convençuts que aquesta voluntat política de silenciar l'Oriol Junqueras està totalment relacionada amb el fet que l'Oriol Junqueras els va guanyar a Barcelona, els va guanyar a Sarrià i els va guanyar a Catalunya. I com que no en volen que els torni a guanyar, el volen silenciar. Doncs no ens silenciaran i no podran parar-nos. Perquè tenim l'experiència en aquesta ciutat que pot venir d'un regidor tenir l'alcaldia. I ho hem vist, i va passar fa 4 anys. Va d'un regidor, i un regidor pot venir d'un vot. Per tant, en aquestes eleccions, l'independentisme, qualsevol independentista, qualsevol republicà, no ha de tenir cap dubte que l'opció és Esquerra Republicana de Catalunya, perquè només l'Ernest Maragall pot disputar l'alcaldia a l'Ada Colau. I això va de dos.
o Ada Colau o Ernest Maragall, i pot venir d'un vot. I la millor garantia que l'independentisme governi la ciutat és acumular els vots en l'independentisme útil d'Esquerra Republicana de Catalunya i fer l'Ernest alcalde, i que tornem a tenir una alcaldia republicana, progressista i independentista després de 80 anys en aquesta ciutat. Aquest és el nostre compromís, aquesta és la nostra determinació.